Amb els vots favorables de Convergència i Unió i el Partit Popular, l'abstenció del PSC i l'oposició d'Esquerra, la CUP i Iniciativa, el ple de l'Ajuntament de Figueres ha aprovat la concessió d'uns terrenys municipals a Vilatenim per a la construcció d'un centre educatiu privat, el que seria l'Escola Montessori. Aquest és un tema que ha estat abastament tractat pel plenari d'aquesta corporació en el mandat anterior i arribem ara en el tràmit de l'aprovació definitiva del plec de clàusules que ha de fer possible que les persones que ho considerin presentin els seus projectes per tirar endavant una escola amb una finca que té unes dimensions de 17.605 metres quadrats i que planteja un programa funcional mínim i en fases d'execució de dues línies de llars d'infants, de dues línies d'educació infantil, de dues línies d'educació primària, de dues línies d'educació secundària i finalment de dues línies de batxillerat. Com saben, el plec contempla un cànon mínim a satisfer per un import de 2 milions d'euros, dic cànon mínim perquè hi podria haver-hi una oferta superior, durant el total de la durada de la concessió a pagar de forma mensual durant el termini de la concessió amb la possibilitat d'un termini màxim de 3 anys de carència, tal com es va aprovar inicialment per aquest plenari. La durada de la concessió serà de fins a 50 anys, comptant a partir del dia següent de la notificació de l'acord d'adjudicació. Nosaltres, de tota manera, aquest és un equipament important pel que fa a la ciutat, és una ciutat que volem que sigui per tothom, una ciutat doncs, que hi ha d'haver-hi tots els equipaments i per tant aquest també hi entra. Però per nosaltres també tenia una vessant important, que era que aquest cànon es repercutís d'una manera finalista una determinada cosa que ja no cal pas a l'escola pública que ens hi posem a discutir. D'alguna manera haig de dir que estem contents que aquesta escola s'implanti, però que doncs, una posició, diguem-ne, totalment ideològica ens fa que hi votem que no, amb la convicció de que es podria haver fet una mica millor i es podrien destinar aquests 2 milions o els que si acaben siguent més, doncs d'una manera més finalista el que és l'escola pública. Si no hi guanya la ciutat aquest procés de construcció del pavelló, no té cap sentit per nosaltres desdir-nos de la nostra presa inicial de posició ideològica molt clara, no accedir uns terrenys públics a una empresa privada. En el context de negociació, i repeteixo, guanyant-hi un pavelló, ens va semblar que era una bona decisió. Ara, com que retornem al principi i l'única victòria pírrica seria que de moment, però amb un govern amb majoria absoluta mai se sap, de moment una part de la finca continua sense ser cedida, però insisteixo, en un govern amb majoria absoluta ningú no ens diu que d'aquí pocs mesos sigui la totalitat de la finca la que s'acabi concedint altra vegada a l'escola privada. Des d'un principi ens hem mostrat totalment en contra en cedir un terreny de propietat municipal a una empresa privada per fer una escola elitista i creiem que si un grup empresarial vol muntar una escola, igual que si vol muntar una discoteca o un parc d'atraccions, el que ha de fer és llogar uns terrenys o comprar-los. Sí, per no repetir-me, subscric totalment el que diu el Joan Font. Aquí sí que suposo que he de fer una explicació de vot, perquè fins ara el regidor d'Iniciativa havia estat votant a favor del projecte. Però sí que és veritat que dins del grup d'Iniciativa no es veia bé aquest projecte i, per tant, ara que no devem lleialtat al govern, em veig amb la llibertat de votar el que li doni la bona en contra del projecte. Alguns de vostès, em sembla que ha estat el grup socialista i no sé si potser parcialment el grup d'Esquerra, explicaven o justificaven el seu posicionament a l'entorn de la destinació final del cànon. Ens hauria agradat que el cànon servís per això o per això altre. Jo els diria que això és negociable. És a dir, l'endemà de fer la concessió administrativa disposarem d'uns recursos que poden arribar de fins a 2 milions d'euros i en ares del consens nosaltres estaríem perfectament disposats a l'endemà de les eleccions de l'adjudicació d'aquesta concessió administrativa, si tot acaba bé i tot és correcte, doncs dir, escoltin, com garantim, que ens sembla un principi que ja sap vostè que jo comparteixo, que els diners del cànon de l'escola que s'acabi construint serveixi per polítiques educatives. Finalment, el PSC ha canviat el sentit inicial del seu vot i en lloc de fer-ho en contra s'ha abstingut.